Molt bon dia a totes i a tots en aquesta encesa, podríem dir, un any més de lo que serà Sa Rebelda. Entenem que és l'ànima festiva de sa nostra ciutat. Aquesta festa és una celebració de la convivència i crec que mai hem de desdenyar sa capacitat de la música i de la festa per cohesionar sa nostra convivència i per a consolidar també sa nostra identitat. I des d'aquí hem concebut sa festa d'enguany, concebim aquesta festa com una festa popular enfront d'altres tipus de concepcions que podria haver, com podria ser un festival musical. Entenem que els festivals musicals ja existeixen, ja tenen els seus espais, i aquesta festa és una festa de sa identitat, és una festa de sa convivència i és una festa eminentment popular. A partir d'aquí, enguany arribam als 50 grups que seran els que puguin participar en aquests dies de música, que no seran únicament el dia de Sa Rebelda, sinó que hem d'agrair un any més sa cooperació i sa col·laboració de diferents mitjans de comunicació per estendre la festa des del dia de 8 amb el concert que farà en els 40 principals, després dia 20 també la cadena COPE farà el seu concert i també Europa FM dia 25 que estendrà durant una setmana sa música pels nostres carrers i ses nostres places. Seran 50 grups, 32 grups el dia de Sa Rebelda i de 8 grups més en els concerts de ses ràdios. Són 5 grups més que l'any passat. Sa despesa d'enguany arribarà als 294.000 euros, que inclouen també aquests concerts de ses ràdios. Són 8.000 euros més que l'any passat, amb una plaça menys, però consolidam el pressupost que estava establert destinat per aquesta festa. Apostam un any més perquè aquesta festa també sigui inclusiva, que tothom pugui participar d'ella, i esperam que sigui, com sempre, un èxit absolut de presència massiva de persones disfrutant en els nostres carrers. I en aquesta línia de facilitar l'accessibilitat, després de lo que va ser les proves de l'any passat, pues les mesures inclusives que suposaven una millora dins les licitacions, ara ja se consoliden i ja formen part completament d'aquestes licitacions. Estem parlant d'una garantia que tenim de les produccions per consolidar aquesta accessibilitat. Estem parlant de les plataformes vibratòries, que ja van ser molt bé valorades per les persones que les requerien. Estem parlant també de la interpretació mitjançant la llengua de signes d'algunes de les cancions, la subtitulació en diferents llengües també de les lletres, la plataforma reservada també per a persones amb mobilitat. Pensem que és imprescindible que tothom pugui gaudir d'aquesta festa de la convivència, com dèiem. Se farà també una llista de Spotify que ara mos detallarà també en Miquel Ferrer, al que també li hem d'agrair una i més la seva participació i la seva implicació com a assessor musical. Tothom podrà escoltar els grups que participaran d'aquesta festa, i hauríem de destacar l'importància de la pluralitat a les diferents places. En cada plaça hi haurà grups locals, a cada plaça hi haurà grups novells, a cada plaça hi haurà grups també de transcendència internacional, a cada plaça hi haurà també grups amb una important presència femenina, i pensam que aquesta pluralitat de gustos, de tendències també musicals a cada plaça, però amb aquesta varietat grupal, permet que tothom que li agradi sa música o que li agradi sa festa hi podrà participar. Destacaríem com a artistes en Derrick Carter, que ja va tocar en el festival Sonar, molt reconegut internacionalment, com també ho és en Chuchito Valdés. Destacaria també la participació de Hints, que han tingut també un ressò internacional molt important, i a nivell local destacaria la figura d'en Luis Alberto Segura, després de l'èxit que va tenir també, jo crec que mundial, amb el seu grup LA, ara comença en solitari, i també podré comptar amb la seva presència. Entenem que és una qualitat musical vinculada en aquesta identitat popular que ha de tenir sa festa.
entenem que tothom podrà participar gràcies a aquestes mesures d'accessibilitat i entenem que la festa un any més serà un èxit i des d'aquí convidam a tothom a que s'impliqui. Sabem que hi ha festa alternativa que també recolzam des de l'Ajuntament perquè tot el dia de la Revelda doncs, pugui ser un èxit des del matí havent acabat el vespre i una vegada més agrair a les persones de l'àrea de participació ciutadana que han fet una feina immensa també per poder oferir a la nostra ciutadania pues, aquest cartell i sobretot pues, aquesta possibilitat de fer poble, de fer identitat, de fer convivència d'una manera sana i disfrutant també de la creativitat de músics d'aquí i de músics nacionals i de músics internacionals. Agrair una vegada més a en Miquel Ferrer, ara li donaré pas, i agrair a les ràdios també aquesta col·laboració per estendre la festa també i oferir una proposta cultural més enllà de la que pot oferir l'Ajuntament a través també pues, dels grups que ells programen també a les seves ràdios. Miquel? Bon dia a tots i totes. Nosaltres des de Rata Cultura Expandida ara vos farem un petit repàs de les actuacions que ha avançat el regidor per aquesta programació musical de la Revelda del 2020. Que ha estat resultat de les propostes que han presentat les empreses i de la selecció que ha fet l'equip de Rata Cultura Expandida que va guanyar el concurs públic de Servei d'Assessorament Musical de la Revelda. Els nostres objectius a l'hora de confeccionar aquesta programació han estat garantir la qualitat i la coherència dels estils musicals que des de l'Ajuntament s'han plantejat per les diferents places, aconseguir una programació atractiva per a tots els públics i totes les generacions, és a dir, que sigui heterogènia com a la ciutat, impulsar la presència femenina de grups locals i de grups en repertori propi que s'ha impulsat els darrers anys des de l'Ajuntament i consolidar aquestes mesures inclusives que l'any passat se varen iniciar com a experiència pilot i que varen tenir molt bona rebuda. Si començam ja amb la programació de les places, la plaça Joan Carles I, que és aquesta plaça dedicada en el rock en català, nacional, internacional i indi, tenim un cap de cartell internacional o amb projecció internacional que és Heinz, que és una banda totalment femenina que ha girat per tot el món i tot i ser molt joves ja ha tingut bastant d'èxit. També tenim un artista de sobres conegut a la ciutat que és en Lluís Albert Segura que ens presenta la seva nova etapa en solitari. I després tindrem tres grups taloners, també locals, com són Salvatge Cor, Roger Pistola i Gara. Si continuem a la plaça d'Espanya, que és la plaça dedicada a pop, hits musicals i èxits d'ahir i d'avui, enguany la novetat també serà aquesta prova pilot d'un presentador que serà l'humorista Xavi Canyelles i en aquesta plaça també hi haurà mesures inclusives i començarem amb una banda molt jove que és molt coneguda per xarxes socials que és Furious Monkey House. Després a les 10:15 començarà Funambulista que és un grup musical liderat per Diego Cantero que presenta el seu darrer treball publicat aquest mateix any que és a l'Observatorio i després continuarà la festa amb dos grups locals i Not que combina, també és un espectacle que va molt més enllà de la música, ja és un poc show, ja que fa les imitacions de moltíssimes veus de cantants internacionals i hip-hops, que és un grup de versions que segur que animarà la festa ja ben entrada la nit. A la plaça de la Reina, que és la plaça dedicada a música andalusa, flamenc i rumba, el cap de cartell seria Las Migas, un grup també totalment femení que va iniciar la seva trajectòria el 2004 i que el 2017 van ser nominades en els Latin Grammys. I després continuarem amb Colectiva Panamera i Changuito, Los Fangueros i La Vereda, que faran una mescla de ritmes que segur que farà ballar tothom. Després, si continuem a la plaça de Cort, que és la plaça dedicada a jazz, funk i similars, començarà amb Pep Garau Quintet, que és un quintet format per músics locals de qualitat contrastada. Després continuarem amb Rita Pallés i Elas, que serà un quintet totalment femení també, que ens presentaran temes propis i algunes versions. Continuarem amb en Xuxito Valdés, que és de sobres coneguda. Fill d'en Xuxo Valdés i net d'en Bebo Valdés, representa la tercera generació de la gran dinastia de jazz cubà.
I acabarem a la 1:25 amb Josete Trio, que també està format per tres músics locals. Després, la Feixina, que és la plaça o l'espai dedicat a música electrònica, començarem amb Superagent 86, continuarà Raisol, que són DJs locals els dos i bastant coneguts, i després el cap de cartell serà Derrick Carter, que és músic i productor i DJ nascut a Chicago i que el 2017 va actuar en el Festival Sonar i que seria el cap de cartell d'aquesta plaça, que tancarà de Subnormales a partir de la 1:15. Si continuem amb la plaça de l'Olivar, que és la plaça dedicada a les músiques per a ballar, enguany aquí sí que hi ha una mica de diferència respecte en els anys anteriors, que sempre estava dedicada en el swing. Començarem en swing, però després girarà més cap a uns ritmes més llatins, com a la cúmbia, amb dos grups un poc característics, Supercúmbia i La Lliga de l'Alegria, perquè combina la música amb un espectacle d'humor molt interactiu i que pensam que pot agradar molt a la gent perquè s'ho passarà molt bé, i després Valcúmbia, que fa una fusió entre les melodies dels Balcans i els ritmes llatins. I després, per acabar, la plaça Major, que és la plaça dedicada en el folk, la música tradicional i ball de bot. Començarem amb una ballada popular amb Balladors de Lluc i el Mallorca, grups de sobre coneguts per tots. Continuarem amb el Petit de Caleril, amb un folk rock acústic amb alguns tots de psicodèlia, i acabarà l'últim indi, que és Eduard Costa, un dels components dels Amics de les Arts, que des de 2019 presenta la seva carrera en solitari i presentarà el seu nou disc publicat fa uns mesos. Com ha dit el regidor, a Spotify hi ha una llista de reproducció amb tots els membres i tots els grups participants a la Revetlla.